La penya buscarà aquest dissabte 2 de desembre la 8a victòria de la temporada davant el Telenom Boet Mataró. Per part de l'equip, dirigit per Jordi Vizcaíno, van trencar la ratxa de 4 victòries consecutives i van acabar perdent a la pista del Cap Estepona per 78-58 i estan col·locades a la quarta posició amb un balanç de 7 victòries i 4 derrotes. Per part de l'equip, dirigit per Enric Cervera, el Telenom Boet Mataró van guanyar a la seva pista a l'Eusebi Millan contra la Cordà de Paterna per 75-71 i les fan col·locar a la setzena i última posició amb un balanç de 2 victòries i 8 derrotes. La penya té confirmada la baixa de Marina Viñoa i és dubte fins a última hora de Lorena Segura, que es va lesionar al genoll al partit contra el Cap Estepona i no sabem si Jordi Vizcaíno la convocarà per aquest partit. Per part de l'equip, dirigit per Enric Cervera, tenen a 2 jugadores que van jugar a la penya, com són Laia Soler i Alba Oroix. Aquest partit es disputarà aquest dissabte 2 de desembre a partir d'15:45 de la tarda. Els socis podreu entrar gratuïtament amb el vostre carnet. Inés Santibáñez va sortir al 5 ideal de la Lliga Femenina Challenge de la jornada número 11, amb 15 punts i 5 assistències i 6 rebuts. Ens veiem dissabte a l'Olímpic. Força penya!